Bé, molt bon dia a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a la compareixença habitual que cada dimarts fem després de la reunió del govern celebrada al matí. Passo a donar compte dels acords doncs, presos a la reunió de l'executiu d'avui. En primer lloc, hem aprovat un acord que ens permetrà tancar les presons de Batràs i de Trinitat i traslladar-les a uns solars que en aquests moments ja estan disponibles a la zona franca, cedits per l'Ajuntament de Barcelona en un màxim de sis anys. Vull d'avui, amb aquest acord, hem donat llum verda a la signatura del conveni entre la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona que ha de fer possible aquest trasllat d'aquests centres penitenciaris. Amb el conveni, es reprèn la substitució d'aquests dos equipaments penitenciaris, una substitució que havia quedat aturada, recordem-ho, en aparèixer restes de metalls pesants al subsol de les parcel·les que l'Ajuntament es va comprometre a cedir a la Generalitat. L'acord reparteix els costos per a la descontaminació d'aquests solars. L'Ajuntament n'assumirà el cost si aquest no és superior als 8 milions d'euros i en el cas que el cost fos superior als 8 milions d'euros, la diferència l'assumiria la Generalitat de Catalunya. La previsió del govern és traslladar l'antiga presó de Trinitat Vella a un solar de 6.500 metres quadrats que suposarà una inversió de prop de 34 milions d'euros. Tindrà capacitat per unes 800 persones i una superfície construïda de 13.000 metres quadrats. L'objectiu és que Trinitat Vella quedi buida l'any 2025 i es pugui estrenar en aquell moment aquest nou equipament. I pel que fa a l'actual presó de Batràs, aquesta es traslladarà amb un altre solar, també cedit per l'Ajuntament, amb una superfície en aquest cas de 20.000 metres quadrats una nova presó amb visió feminista, amb capacitat per acollir aproximadament unes 600 internes i una superfície construïda de prop de 55.000 metres quadrats. La inversió en aquest nou equipament serà al voltant dels 65 milions d'euros i la previsió és que la presó actual de Batràs quedi buida l'any 2027 i que sigui aquest mateix any 2027 en què també estigui disponible aquest nou equipament penitenciari. L'acord també fa possible la construcció de més de 400 habitatges de protecció oficial on ara hi ha la presó de la Trinitat Vella i tot el seu entorn. En el moment en què els terrenys de la presó siguin ja de l'Ajuntament de Barcelona, s'iniciarà la construcció d'aquesta primera fase d'aquests habitatges de protecció oficial amb uns 131 habitatges que aniran destinats a totes aquelles persones que estiguin afectades per algun procés de reallotjament i en fases successives s'aniran construint la resta d'immobles. Un altre acord adoptat avui ha estat l'aprovació de la memòria preliminar de l'avantprojecte de llei de l'Institut Català del Sol. Aquesta nova norma modificarà la llei fundacional d'aquesta entitat, que es va dur a terme l'any 1980, per ajustar-la a la realitat actual i actualitzar-ne l'estructura organitzativa i de funcionament de l'entitat uns canvis que li permetran seguir prestant el servei públic que du a terme des de la seva creació. L'avantprojecte preveu determinar també noves funcions per tal que l'Incasol pugui desenvolupar totes les seves potencialitats de forma plena. Estem parlant especialment de matèries relacionades amb l'urbanisme sostenible, la intervenció en el patrimoni històric, funcions patrimonials, d'explotació de dades derivades de la gestió de les fiances de rendaments d'aquelles finques no residencials i en la seva activitat d'assessorament i de consultoria. En aquest sentit, l'Incasol està treballant per afrontar els reptes de futur amb un nou model urbà i territorial de país en consonància amb uns eixos de dimensió urbana, de l'Agenda Urbana de Catalunya que impulsem des del Govern de la Generalitat per tal d'implementar els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. Avui hem aprovat també un decret per crear el títol de tècnic o tècnica superior en maquinària escènica. Aquest títol propi es crea perquè no existeix cap títol similar establert pel govern de l'Estat que correspongui a aquesta necessitat de qualificació. L'objectiu, doncs, és poder donar resposta a les necessitats formatives i de qualificació detectades en el sector, fruit de la col·laboració entre l'administració educativa i les entitats del sector de la maquinària escènica. Amb aquest ja són vuit els títols propis creats per la Generalitat de Catalunya el futur titulat d'aquest eh, cicle formatiu podrà desenvolupar la seva professió aplicant tècniques de maquinària escènica i realitzant altres tasques d'escenografia de forma autònoma o per, o per treball per compte d'un altre en tota classe d'espectacles d'arts escèniques, música i actes en viu en presència de públic en directe, per a productores d'espectacles, companyies en gira, teatres, empreses de serveis i o entitats que realitzin espectacles. Així mateix, a la reunió d'avui, hem aprovat autoritzar el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat de Catalunya, el CETITI, a licitar la contractació dels serveis de difusió d'audiovisual i ràdio de la Generalitat. El CETITI, com a ENS encarregat de la provisió centralitzada i la gestió de solucions TIC de la Generalitat i del seu sector públic, ha de batllar pel servei de transport i difusió audiovisual i altres serveis de radiocomunicacions. Per poder donar continuïtat a aquests serveis, un cop finalitzat el contracte, és necessari dur a terme una nova licitació dels serveis de difusió d'audiovisual i de ràdio, que és la que avui hem acordat amb aquest acord inclou la radiodifusió per TDT i via satèl·lit del multiplex de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i altres serveis de connectivitat i contribució de senyals audiovisuals i dades. El valor estimat d'aquest contracte és d'uns 88,6 milions d'euros. També hem acordat renovar la participació del consorci Mar Parc de Salut de Barcelona en el patronat de la Fundació Privada Institut Salut Global de Barcelona l'IES Global. El Consorci Marc Parc de Salut de Barcelona, participat per la Generalitat de Catalunya i per l'Ajuntament de Barcelona, té entre de les seves funcions la recerca en l'àmbit de la sanitat i de les ciències de la salut ja des de l'any 2015, participat també per l'IES Global. L'ampliació d'aquest Consorci en el lideratge científic de la Fundació permet dur a terme rellevants projectes i programes de recerca i per això es renova per un període de cinc anys més. En l'àmbit cultural, avui hem acordat declarar bé cultural d'interès nacional en la categoria de monument històric, la Ricarda, la Casa Gomis, el Prat del Llobregat. L'edifici de la Ricarda és portador de valors històrics, arquitectònics i culturals que el fan mereixedor d'aquesta màxima protecció prevista per la llei del patrimoni cultural català. La Ricarda està considerada una de les obres capdals de l'arquitectura moderna, no només a nivell nacional, sinó també a nivell internacional. L'immoble va ser projectat per l'arquitecte Antoni Bonet Castellana, una de les principals figures del moviment modern. Alhora aquesta declaració també inclou la delimitació d'un entorn de protecció per tal de garantir la preservació dels espais que donen suport ambiental al monument històric i en l'àmbit pressupostari, dos apunts. En primer lloc, hem autoritzat a Acció atorgar 5 milions d'euros a Fira de Barcelona. Es tracta de la formalització de la subvenció que el govern va acordar al seu dia per tal de facilitar que Fira de Barcelona pugui fer front a la situació provocada per la pandèmia, que ha implicat de forma, de forma directa en l'activitat firal, amb la provisió, com saben, d'organitzar esdeveniments presencials i amb la necessitat d'adaptar-los a aquells formats híbrids o digitals. La subvenció vol garantir la continuïtat de l'activitat firal i donar-li suport per a reorientar-se i adequar-se a les circumstàncies actuals i de futur. Així, es vol impulsar l'activitat d'aquesta institució considerada clau per la recuperació econòmica, pel seu impacte en l'economia i en la internacionalització de les empreses catalanes. I també en l'àmbit pressupostari, avui hem acordat destinar un milió d'euros per reforçar els ajuts directes per a aquells establiments de restauració que es troben situats en centres, galeries i recintes comercials. Com saben, aquest sector està encara tancat a causa d'aquesta pandèmia que estem vivint, de la Covid-19, i d'aquesta manera podem, amb aquest ajut d'aquest milió d'euros, donar cobertura a la totalitat d'aquells establiments de restauració de centres comercials que ja s'han acollit a la línia d'ajuts que el Departament d'Empresa i Coneixement va tancar el 17 de març passat i que estava dotada amb 10 milions d'euros. L'ajut per a aquests locals, de 7.000 euros és superior a la resta de beneficiaris d'aquesta línia d'ajuts, ja que els establiments de restauració dels centres comercials encara a dia d'avui continuen tancats en compliment de les darreres mesures aprovades pel Procicat i que estan vigents, recordem-ho, fins al proper 29 de març. Actualment, aquesta línia d'ajuts està en fase de tramitació de les sol·licituds i en les properes setmanes s'aniran realitzant els pagaments a mesura que es vagin resolent els expedients. I en tercer lloc, el govern hem acordat l'inici de les negociacions amb l'Estat per tal de resoldre les discrepàncies en relació amb articles de dues lleis catalanes, la llei de les àrees de promoció econòmica urbana i la de la desaparició forçada de menors a Catalunya. Es fa en aquest marc de la comissió bilateral que va treballant, tècnicament per tal de resoldre aquells conflictes de competències que van sorgint entre les dues administracions. I aquests han estat els principals acords que s'han adoptat en el marc del govern a la reunió celebrada aquest matí. I ara, com cada dia, resto a la seva disposició per a aquelles preguntes que considerin oportunes. Doncs iniciem la ronda de preguntes i la primera la formula el Marc Martínez Amat de RAC1. Hola, bon dia. Jo voldria preguntar-li si la previsió del Procicat d'aquesta setmana és mantenir les restriccions tal com estan ara, veient les últimes d'evolució del coronavirus. I avui falta un mes just per Sant Jordi. Voldria saber eh, amb quina proposta s'està treballant per poder eh, celebrar l'esdeveniment aquest any. També voldria demanar com veu el govern en funcions la decisió d'avui de la mesa del Congrés basant-se en un informe dels lletrats de rebutjar la proposta de la llei d'amnistia. Bé, pel que fa referència a... A les mesures que estan vigents en aquest moment, doncs, les, les mesures, recordem-ho, estan vigents fins al proper 29 de març. Eh, I en el marc d'aquesta setmana i en l'àmbit del Procicat, entre demà i divendres, s'acabarà de decidir doncs, com s'han d'afrontar els propers dies, tot i que amb molta probabilitat doncs, les mesures seguiran vigents tal com estan en aquests moments, perquè el que sí que hem començat a detectar doncs, és que no només hi ha un estancament en la baixada del que eren les dades Covid, sinó que comencem a detectar uns petits increments en alguns indicadors, no? com per exemple doncs, que l'incidència acumulada els darrers set dies doncs, ens indica que estem en una altra vegada petit però en fase de creixement, tenim una R doncs, que ha superat el valor de 1, la positivitat en els tests d'antígens ràpids també s'està incrementant. Per tant, ens trobem en uns moments que podríem parlar d'estancament de l'epidèmia amb una pujada que anirem veient com ha d'anar evolucionant els propers dies i, per tant, doncs, no podem avançar escenaris perquè estem eh, en funció del que vagin dient-nos les autoritats sanitàries en l'observació d'aquests indicadors de la, de la pandèmia. Igualment pel que fa a Sant Jordi, doncs això em consta que hi estan treballant des del Departament de Cultura i per tant doncs quan s'acabi de definir quin ha de ser el format que aquest any es pugui celebrar amb el que es pugui celebrar Sant Jordi doncs també eh, els hi podrem explicar no? si podrà ser un format híbrid presencial i no presencial és a dir haurem d'acabar de veure i treballar amb el sector també doncs de quina manera aquest any podem celebrar el Sant Jordi però recordo sempre en funció de com vagin evolucionant les dades epidemiològiques és molt important Uh, estem en un procés d'inici de vacunació que ens ha de permetre, no?, doncs, en els propers mesos, acabar de vèncer aquesta pandèmia en la que estem encara lluitant i, per tant, doncs, hem de ser molt curosos en tenir pressa amb dur a terme certes accions que no després provoquin haver de fer passos enrere, no? Des del govern de Catalunya, nosaltres, el que ens plantegem en aquests moments és que puguem, a poc a poc, però anar fent passos endavant, però, sobretot, sobretot, els que ens plantegem és que cada pas endavant, no?, en la flexibilització d'algunes mesures es pugui consolidar i no haguem de fer tres passos enrere. I per tant, doncs anirem veient en funció dels propers dies com hem d'anar abordant aquesta realitat. I pel que fa a la llei d'amnistia que comentava i la rebut... el fet doncs, de que la mesa del Congrés l'hagi rebutjat, doncs miri, jo aquí el que li puc dir doncs és que tornem a veure, que, en aquest cas, que el Partit Socialista no falla mai, no, no falla mai i sabíem que aquesta vegada tampoc fallaria a l'hora d'alinear-se amb el Partit dels Populars i amb Vox per votar a la no acceptació d'aquesta llei d'amnistia. Però fixi una cosa, és que no només suposen a la tramitació d'aquesta llei, sinó que ni tan sols en volen parlar. Ens trobem en unes cambres que són la representació de la democràcia al nostre país, al Parlament de Catalunya o al Congrés dels Diputats, on resulta que només es pot parlar d'allò que al govern de l'Estat espanyol li interessa que es parli. No? Doncs miri, ahir, novament, doncs han dit en aquest cas que en el Congrés dels Diputats no es pot ni tan sols parlar d'una llei d'amnistia tornarà ara de l'Helena Garcia de Ràdio 4. Bona tarda, consellera. Um, jo vull preguntar-li si ha afrontat el Consell Executiu com l'últim en funcions tal com està avui, si algun conseller d'Esquerra o el president substitut hi ha fet alguna referència, tenim present que la presidenta del Parlament ja hi ha encetat la roda de, de consultes pel debat d'investidura aquest divendres, o si vostès s'han conjurat per un nou govern competit, gràcies. Bé, el que li puc dir és que avui, doncs, per part del vicepresident, doncs, en la reunió al final de l'executiu, doncs, ja s'han fet unes reflexions al voltant de que, del que ha estat aquesta legislatura, no opiant que potser dimarts que ve tornem a tenir reunió del Consell Executiu. Eh? Per tant, per si de cas era l'últim Consell Executiu, però com que tampoc és cert, s'han doncs, fet aquestes reflexions doncs, al voltant de les dificultats polítiques que ens hem trobat en aquesta legislatura, de la repressió no?, que ha estat present des de l'inici fins al final d'aquesta legislatura, amb una pandèmia colpidora que encara ens està afectant i un agraïment comú entre tots els membres del govern per haver estat eh, bé doncs a les dures i a les madures en aquest cas en la gestió d'aquesta pandèmia, però repeteixo com a anècdota perquè, com bé saben, les negociacions estan en mans de, dels partits i, per tant, aquí al govern no ens hem conjurat amb res més que amb ser-hi fins al moment doncs, que hi haguem de ser perquè el nostre compromís és i serà fins al darrer moment. La següent pregunta és de la Sara López, de BTV. Hola, bon dia. Uh, sí jo volia preguntar pel tema restriccions ahir el ministeri de sanitat deia que no descartava endurir les restriccions de cara a la setmana santa davant d'aquest canvi de tendència que també hem notat a Catalunya vostè parlava ara consellera de que probablement es mantindrien les mesures tal com estan fins ara, però hi ha la possibilitat real de que es puguin endurir, és a dir, de tornar a posar, per exemple, el confinament comarcal o restringir més els horaris de la restauració? Aquesta setmana i en funció de com evolucionin les dades epidemiològiques anirem veient si cal ajustar o no cal ajustar cap mesura. Però en principi, en principi, si continuem amb la tendència que dia d'avui s'estan observant per part de les autoritats sanitàries, amb molta probabilitat es prorrogarà la resolució que està vigent a dia d'avui fins al 29 de març. No? Per tant, jo penso doncs, que, que podríem seguir amb les mateixes mesures que avui estan vigents de cara a la Setmana Santa. Però repeteixo això, sempre, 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 que les dades epidemiològiques no canviïn la tendència i ens trobéssim amb un increment desmesurat. Esperem que això no sigui així. De fet, les mesures que tenim establertes són unes mesures encara de molta restricció, encara hi ha moltes activitats, moltes coses que no es poden fer amb normalitat perquè encara estem gestionant una crisi sanitària i, per tant, hem de pensar doncs, que si es segueixen aquestes restriccions i aquestes recomanacions que en aquests moments estan vigents, això ens ha de permetre doncs, poder eh, mantenir i preservar doncs, les que sí es poden permetre de cara a la Setmana Santa. Ara pregunta Xavier Rius, de Les Notícies. Hola, consellera, bon dia. Eh, perdoni, ha anunciat avui que el, el Consell Executiu ha aprovat el trasllat de les presons. El que passa és que això, dimecres passat, el, el vicepresident del Govern, amb funcions de president de la Generalitat, Pere Aragonès, i la Consellera de Justícia ja les van visitar entenc que les van visitar sense que hagués estat aprovat oficialment encara pel govern, no? Bé, eh, jo el que li puc dir és que avui al Consell Executiu hem aprovat la signatura d'aquest conveni entre l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya per tal doncs, de poder abordar aquest trasllat d'aquestes presons, una a l'any 2025 i l'altra a l'any 2027. Vale. Deixi'm fer-hi una segona pregunta. Previsiblement, un dels acords entre, entre la CUP i Esquerra, i suposo que vostès, serà prohibir les bales de fuam. Com pensen dissoldre manifestacions violentes, n'hem vist algunes recents molt violentes, com el cas aquell que van intentar eh, calar foc a una, una furgoneta de la Guàrdia Urbana amb una gent a dintre, si els Mossos no poden utilitzar bales de foam. Jo, el que negocien els partits, ho deixaria en l'àmbit dels partits i em permetrà que no entri a valoració de continguts de pactes entre partits polítics. No em correspon com a portaveu del govern. Jo l'únic que li puc dir és que si en aquest país li cal, perquè així s'acabés acordant una revisió del model policial, això s'hauria de dur a terme en el marc on s'ha de dur a terme, que és en el Parlament de Catalunya, amb un debat profund, serè, amb experts, no? i per tant, doncs, abordant tota la realitat del model policial. Sí, però consellera, aquell dissabte ja no es van utilitzar bales de fom, no sé si això va... Eh, en fi, eh, incrementar el risc eh, per les forces de seguretat, no? És a dir, en tot cas, no sé si ja va haver-hi ordres expresses del conseller d'Interior de no utilitzar aquell dissabte bales de foc. Les decisions tècniques que pren la policia a l'hora d'actuar en cada tipus de concentració corresponen a una decisió tècnica dels comandaments policials i no política. Gràcies. Torn de la Marta Lasales, del Nacional. Hola, bon dia. Bon dia. Uh, jo volia, si ens podies explicar una mica més aquesta, aquesta intervenció que ha dit, que ha fet el vicepresident aragonès. Uh, volia saber si ha fet alguna, quina mena de valoració ha fet de com ha funcionat el, el, govern, si ha fet una valoració positiva o si ha fet eh, crítiques, si hi ha hagut alguna resposta per part de, de la resta de consellers quan ha fet aquestes eh, reflexions, si el govern compta que serà, eh, veu com, com el més possible que el govern d'avui hagi estat al darrer o si té previsió de continuar eh, continuar treballant i després també volia saber com valora eh, el fet que no s'hagi acceptat a entrar a tràmit a la mesa del Congrés la llei d'amnistia des del punt de vista que l'amnistia és un dels, dels temes fonamentals que, en què s'ha de el diàleg entre, entre Catalunya i l'Estat. De quina manera afecta això en la perspectiva d'aquest diàleg? Bé, eh, referent a la primera pregunta, doncs ha estat senzillament un comentari i quatre punts per si de cas era l'últim govern, doncs que no no, no fos res, però en tot cas, si és o no és el darrer executiu, això dependrà, no? la continuïtat dependrà doncs, de les negociacions que aquests dies s'estan duent a terme entre els partits i, per tant, permeti'm que em remeti doncs, el que hagi de passar els propers dies amb la negociació entre les formacions polítiques independentistes que s'està duent a terme aquests dies. No? I pel que fa a la llei d'amnistia, doncs, òbviament, si la resolució del conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol passa doncs, per l'amnistia i per l'exercici del dret a l'autodeterminació, ja s'ha d'aprovar una llei d'amnistia i, per tant, doncs, és molt indicatiu de, per part del PSOE la seva voluntat real de dialogar en el marc doncs, de, de, de dotar-nos d'aquest instrument legal, una llei d'amnistia, per tal que els presos polítics puguin sortir lliures de les presons i els exiliats i exiliades polítics puguin també retornar lliurement. Hi ha hagut més intervencions del govern en relació a la possibilitat que sigui l'última reunió de govern? No, no, no hi ha hagut cap intervenció. Ha estat tan sols un comentari en el per si de cas, sent conscients tots doncs, que aquests dies s'estan duent a terme unes negociacions per part dels partits polítics doncs, que veurem doncs, com evolucionen en els propers dies. director de la Rosa Taboada de TV3. Ara, ara sí? Ara sí. Perfecte, hola, què tal, com estem? Jo encara sobre el tema de la llei d'amnistia i sobre ara el, el que li preguntava la companya sobre el diàleg amb el govern espanyol, jo el que voldria saber és concretament si creuen que pel fet que no s'hagi més a tràmit aquesta llei no, no és possible que hi hagi diàleg. Això per un costat i per un altre, també sobre, sobre aquest tema, um, sembla que PSOE, PP i Vox haurien, uh, diguem, uh, avalat el criteri de, dels lletrats del Congrés, que deien que que que, que tramitar o o que provar una llei d'aquestes característiques suposaria un índul generalitzat i que això va en contra de l'article 62 de la Constitució. No sé si vostès ja estan d'acord o si ho tenien en compte o, o, o com ha estat tema. aquests dos aspectes. Perió, sí, el que li puc dir és que és una mala senyal, no, per part del PSOE, que ni tan sols vulgui permetre que es debati en el Congrés dels Diputats una llei d'amnistia. Jo crec que aquesta és la senyal més clara i evident d'aquesta real voluntat o no de resoldre el conflicte polític. No? Jo crec que seria bo un canvi radical d'actitud en aquest sentit que seria positiu poder llegir un canvi d'actitud per part del govern de l'Estat espanyol, però sobretot per part del Partit dels Socialistes, no si volen abordar realment, la resolució del conflicte polític que en aquests moments existeix entre Catalunya i l'estat espanyol. Ara pregunta el que del Mas Real del periòdico. Bona tarda. En relació a l'estratègia contra la Covid, eh, hi ha por des del govern de la Generalitat, atès a aquest petit repunt que vostè esmentava ara, d'una quarta onada en relació al que va passar al Nadal? Això podria entorpir l'estratègia de, de vacunació? Per altra banda, saber si és veritat o no, que no s'aixequen actes de les reunions de pros si hi ha alguna raó perquè es faci o no aquesta, aquesta decisió. I una tercera, també en relació amb vacunació i Covid. Eh, no sé si el govern ho ha debatut en algun consell executiu o no, però ja que avui també es planteja l'estratègia de, del govern sobre vacunació, quin és el criteri del govern sobre la proposta de lliurar eh, patents de les vacunes perquè aquestes arribin eh, quanta més gent millor, de quants més països millor? Gràcies. Bé, pel que fa a referència a la primera pregunta, més que per una quarta onada hem d'estar expectants a mirar d'evitar que es produeixi una quarta onada eh, davant d'aquesta pandèmia. Si alguna cosa hem après és a no fer cap eh, afirmació categòrica en el sentit de no, no ens fa por una quarta onada perquè després la tens. No? I per tant, la possibilitat sempre hi és i per tant hem de ser molt curosos, hem de ser molt respectuosos amb les mesures que en aquest moment s'estan implementant perquè realment s'està fent precisament per evitar trobar-nos en aquests escenaris. No obstant això, si mirem el nostre entorn no, geogràfic, doncs eh, tenim Itàlia, tenim França, tenim Alemanya, no, Europa estem veient doncs com s'estan incrementant els casos tenint en compte que s'havien uh, implementat mesures i per tant no es pot descartar cap escenari. I és per això que demanem prudència que demanem des del Govern de Catalunya doncs que es facin cas a les recomanacions que anem a poc a poc que ara estem en una plena campanya de vacunació, que si tot va bé, sembla doncs, que a partir del mes d'abril arribaran moltes més vacunes que ens permetran afrontar i abordar massivament aquesta vacunació, fet que ens permetria molta probabilitat poder arribar a l'estiu amb aquest 30% ja de la població catalana vacunada, no? aquesta és una dada important, i per tant doncs, a partir d'aquí doncs, eh, bueno, anirem veient com es van esdevenint els propers dies i el que està clar és que el tema de les vacunes haurà d'acabar d'arribar de manera massiva a tots els països perquè només garantirem doncs, que aquesta pandèmia l'hem eradicat doncs, si realment l'estratègia de vacunació es pot acabar implementant a tots els països del món. No? I, per tant, serà necessari en un moment donat poder abordar l'arribada massiva de vacunes perquè tots els països del món doncs, puguin disposar d'aquesta eina per fer front a la lluita contra la Covid-19. I em preguntava també una tercera pregunta sobre... No, ja estava, no? Estava aquí. No, L'alliberament de les patents, precisament en relació amb el que deia ara vostè, ara, que, de que les vacunes arribin a tot el món, cosa que és evident que no estan arribant i que la les... situació és, eh, és eh, per dir-ho d'alguna manera, brutal. És que el perdo. Se'm perd la connexió. És ell? Passem a la següent pregunta. Segur? Sí? O el govern està o no està a favor de la possibilitat de lliurar patents. Ok. Per problemes tècnics, passem a la següent pregunta, que és la Rosa Alberg, de Ràdio Televisió d'Andorra. Sí, molt bon dia, consellera. Eh, sap que Andorra estem preocupats per la qüestió de la mobilitat. Sabem que hi ha una bona relació entre els dos governs pel que fa a la comunicació de, de possibles... i ha possibles eh, flexibilitzacions en les mesures. Però hi ha una qüestió també que preocupa molt, que és el tema familiar. Dir, hi ha moltes famílies que estan separades per una frontera i no sé si posats a fer algun tipus de, de concessió també es, es contemplaria si més no, eh, si no hi ha aquesta, aquest, aquesta mobilitat a nivell turístic o doncs que sí pogués ser a nivell familiar. em consta doncs, que això s'està treballant conjuntament no? entre, entre el govern de, de Catalunya i el govern d'Andorra i que en l'àmbit del Procicat s'ha d'abordar aquesta setmana de quina manera doncs, resolem aquestes realitats que hi ha doncs, en aquests espais no? quan hi ha aquesta, bueno, aquesta continuïtat i aquesta convivència a un costat i a l'altre de la frontera. Moltes gràcies. Doncs passem ara a les preguntes en castellà. ni tenemos una de la Beatriz Sobrino, de Antena 3. Buenas tardes, consellera. Eh, en primer lugar, quería ver si me podía hacer una valoración sobre las cifras de, de la pandemia. La situación se está complicando. No sé si estamos más cerca de endurecer las restricciones, tal y como, por ejemplo, va a hacer el Gobierno Balear, que esta, que esta tarde parece que va, va a prohibir la, las reuniones en el interior de, de la restauración. O si se plantean también, por ejemplo, volver al confinamiento comarcal. Y luego también querría saber sobre el no a la ley de amnistía, eh, si esto complica aún más el, el diálogo con el Gobierno español. Gracias. Bien, por lo que hace referencia a la primera pregunta, eh, estamos observando pues, estos últimos dos o tres días que hay un cambio de tendencia por lo que hace referencia a los datos epidemiológicos. ¿no? Estábamos. Uh, estancados ¿no? en una disminución de la incidencia de la epidemia lenta, pero ahora hemos visto que esta, esta, ¿no? esta reducción de, de casos se ha estancado y no solo se ha estancado, que empezamos a observar que hay un pequeño rebrote, un pequeño incremento de los casos de COVID, ¿no? Estamos viendo que la incidencia acumulada a siete días se está incrementando, por lo que esto, en relación a la de hace 14 días, y por lo tanto esto nos indica que se está da, llevando a cabo un crecimiento ¿no? de, de, de la pandemia. Estamos viendo una R que está superior a uno, una positividad de los tests de antigenos rápidos que también se ha incrementado significativamente, que tenemos unas ucis en estos momentos con 416 personas ingresadas, Uh, y que por lo tanto hay una, hay una ocupación elevada de camas UCI, en este caso por COVID-19. Y en este sentido, pues sí, las autoridades sanitarias nos están trasladando el mensaje de que nos está produciendo un estancamiento ¿no? de la epidemia con una subida que iremos observando los próximos días. A partir de aquí, a partir de estas indicaciones, con mucha probabilidad, pues se deberán mantener las restricciones que en estos momentos están vigentes, pero a día de hoy no se ha hablado ni se ha valorado uh, la posibilidad de hacer pasos atrás con las medidas que se han tomado. ¿no? Nosotros desde el Gobierno de Cataluña, a la hora de empezar a flexibilizar un poco las medidas que están vigentes, lo hemos preferido hacer de manera lenta, paso a paso, uh, y por lo, par, de manera de que cada paso que podamos hacer hacia adelante se pueda consolidar y no represente luego tener que hacer tres pasos atrás. ¿no? Y por lo tanto estamos aquí y creemos que vamos a poder mantener en estos momentos, tal y como están los datos epidemiológicos, las uh, medidas que están vigentes. Y por lo que hace referencia a la amnistía que usted me comentaba también sobre el hecho de que en la mesa del Congreso no se haya aceptado la tramitación de este proyecto de ley de amnistía. Para nosotros pues, es un indicativo más de que el Partido de los Socialistas uh, de, no tiene ninguna voluntad real de afrontar desde la política lo que es un conflicto político. ¿no? no solo se oponen a la tramitación de esta ley, ni tan siquiera permiten que se pueda debatir en un ámbito representativo de la democracia. democracia, como es el Congreso de los Diputados. Y, por lo tanto, esta vez o nuevamente hemos visto al Partido de los Socialistas votando en contra de la democracia, en este caso conjuntament conjuntamente con Vox y con el Partido Popular. Em diuen que aquesta era la darrera pregunta, doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots i molt bona tarda.